Jo havia decidit anar de permís, dels pocs que vaig agafar el permís, solament 4 de tota la companyia el vam agafar, i el permís el tenia que agafar el mes de juliol, i bueno, mentre arribava aquell dia seguíem sortint, escapant-nos dels veterans que ens seguien putejant de mala manera, i anàvem a prendre cubates allà al bar Barcelona, a dinar, i també hi havia un negre, un moro allà que es dedicava, en el Zoco de Villa Cisneros, que es dedicava a vendre objectes de regal, objectes artesanals que feien ells. Concretament, jo em vaig enamorar de diverses coses, però una era un barco, una mena de piragua, que era el que esteu veient ara en el vídeo, un casc amb uns remers i uns rems de bastant de tamany, i durant diversos dies el Joan, l'altre noi canari i jo, el Chanito, i jo anàvem per allà i jo regatejant, cada dia regatejant, i el Joan m'ajudava, i el Chanito, ja vinga a fotre-li canya al tio, fins que un dia ja quasi no el va regalar, però com que vam comprar moltes coses, em va sortir, la veritat, molt barat de preu. Bueno, me'l vaig emportar jo tot content cap a la companyia, el vaig posar a la taquilla, amb totes les altres coses, i jo, patint les pastilles, els serveis i totes les conyes aquelles marineres de Villa Cisneros, les patrulles, les maniobres i tot el que vam fer, fins que va arribar el dia que ja s'acostava d'anar-me de permís. Jo concretament me'n tenia que anar el dia 10 de juliol, però el dia 6 jo estava de servei em sembla que a l'emissora de ràdio, ve un noi a buscar-me i diu, el teniente Aguilar diu que baixis corrents, que t'ha aconseguit un vol amb un Hèrcules que va directe a Madrid i que surts d'aquí poca estona, que tens 10 minuts per fer el petate i marxar. Hòstia, jo corrents, baixo les escales, vaig cap a la taquilla, començo a agafar les coses, la roba, començo a ficar-ho dintre del petate de mala manera, fico els remers, els rems, i clar, em vaig a posar el vaixell allà, no m'hi cabia, em sortia per aquí, per allà, no hi havia manera, i em diuen, vinga, Argila, que tens que marxar. Jo agafo el petate, el tanco, i què faig amb el barco? I li dic, escolta'm, Bernades, que justament no sé si seria al migdia, voltava per allà, i li dic, escolta'm, Joan, guarda'm això, perquè ara no ho puc emportar. Sí, home, sí, allà hi cap tot, allà a la taquilla. I allà a la taquilla es va quedar, total que me'n vaig de permís, torno de permís, arribo a Villa Cisneros i allà no quedava ni la puntada de la companyia, la meitat de llits no hi eren, la gent, tots els de ràdio pràcticament els havien enviat cap a Xera, cap a la Llun, cap al nord, perquè hi havia bastant de follon amb els marroquís, i a mi em diuen, tu també tens que anar cap allà. I al final, després de diversos intents d'anar amb avió cap a la Llun, no hi va haver manera, sempre col·locaven a militars i famílies de militars i on quedaven allà. I al final una altra vegada amb els camions, vinga cap al nord. Bueno, me'n vaig anar amb les 4 coses i el barco es va seguir quedant a Villa Cisneros, a les mans del Joan. Jo pensant que tornaria, però ja no vaig tornar i ja no sé res més del barco fins fa poquet. I ara el Joan ens podrà explicar una mica què va passar amb el barco durant tots aquests anys. Jo, com que de l'Àfrica vaig marxar 40 dies antes d'ell, doncs clar, que no sabia si baixaria o no baixaria, però vaig dir, saps què? Val més que me l'emporti, no sigui cas que després quedi aquí, i me'l vaig a portar cap a l'ella. I ens anem llicenciar, me'l vaig portar a l'ella, a casa dels meus pares, que vivia amb ells encara, i allà anem posar en un armari. I llavors vam anar passant els dies, amb unes ganes ja de no pensar més en la mili,
després d'un any i pico, està fora de la península, i jo al primer moment, després a vegades em pensava del barco i deia, bueno, segurament que o ell em trucarà, o em mirarà de veure, o jo ja el miraré de veure, però mira, van passant els dies, els mesos, i resulta que han passat 35 anys, i ni ell sap res de mi ni jo sé res d'ell. I per mediació d'un tal Carlos Porta, que ha organitzat un bon merder, però en positiu, no en negatiu, perquè s'ha de dir clar, diu, i s'han començat a trobar ja companys, uns que poc ens coneixíem, però vull dir, alguna de relació hi havia, i per mediació d'un em va trucar per anar fent la roda, per anar trobant, i jo li vaig dir el comentari. A mi el que m'agradaria trobar era en Joan d'Argila, que era molt amic, i a més tinc encara una peça a casa. Bueno, penso que la tinc a casa, perquè clar, estava a casa dels meus pares. Si no l'han llançada, està allà a l'armari. I sí, doncs ell em va dir, ja miraré a veure si el puc aconseguir. I va ser ell, diguéssim, que es va posar en contacte amb ell, no sé com, però es va posar en contacte amb ell, i immediatament em va trucar, i llavors, en una setmana, el barco estava muntat a casa d'ell. Ens anem reunir a casa d'ell, anem a sopar, i és aquest barco que esteu veient ben muntadet, diguéssim. El que passa que va estar 35 anys, cada peça amb un armari diferent, i tot plegat estava a 3 o 4 quilòmetres de distància. I clar, per la meva banda, la història és que jo vaig anar allà a Xera. Allà ho vaig passar fatal perquè realment allò més que mili era quasi una guerra, perquè ens vam passar més temps a la frontera, de patrulla, en posicions de combat i tal, allà va ser un desastre. Jo ho vaig passar francament malament, i com vaig acabar la mili, doncs, bueno, la meva dona ja tenia el pis, perquè teníem pis abans d'anar a la mili, ja l'havia preparat, havia comprat els mobles, ho tenia llogat al restaurant, total, que en 3 mesos estava casat, i el de la mili, la veritat, el cervell em va bloquejar el tema i pràcticament no me'n recordava. A part del Suerte Mulana i a Sirocao i aquestes 4 xorrades que en tant sortien, de lo de més ni me'n recordava. Això sí, durant molts anys vaig tindre somnis d'aquells que Déu-n'hi-do, saps? Que recordava com si em tornessin a enviar la mili al mateix lloc i exactament el mateix, fins que això va desaparèixer i no me'n recordava. I bueno, aproximadament fa 2 mesos jo estava a casa d'un veí, que en tant anem a veure el Barça, i torno de veure el partit i la dona em diu, escolta'm, t'ha trucat un noi, un tal Noia, que diu que va fer la mili amb tu. Jo dic, hòstia, Noia. Tens el telèfon? Sí, el truco, s'hi posa aquest noi, i em diu, sí, mira, és que estem buscant companys de la mili, hi ha un xicot, un noi que es diu Carles Porta, que vol fer un vídeo de la mili i el podries trucar i quedar amb ell i tal. I també hi ha un noi que es diu Joan Bernades, hòstia, el Joan Bernades, i tant que me'n recordava el Joan Bernades, amb ell doncs, realment vam ser molt amics. I de seguida, que tens el telèfon? Sí, tinc el telèfon. Doncs bueno, el dia següent el vaig trucar, vam quedar per sopar, i bueno, i vam parlar de dir, em sembla que encara tinc el barco. Hòstia, doncs jo ja buscaré si tinc el remés, perquè jo no ho tenia clar, i ell tampoc ho tenia clar del tot. Però bueno, jo durant la setmana vaig anar a casa meva, a casa dels meus pares, i els vaig preguntar si encara guardaven el remés, perquè jo pensava que no, i la meva mare, doncs, no ho tinc clar. I el meu pare es va aixecar i al cap d'una estona es presenta amb una bosseta, i sí, allà dintre hi havia el remés, i el dissabte següent doncs, es presenta el Joan a casa meva amb una gran bossa, i bueno, va sortir el casco del barco, el vam muntar, i aquí està, que ja tenim el vaixell complet i una amistat que han tornat a retrobar després de 30 anys. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.